Bé, avui hem celebrat la primera trobada de candidatures municipals de la província de Castelló, una trobada que està resultant molt fructífera, molt constructiva, on hem agafat tres línies de debat paral·leles. Una seria la participació ciutadana i eines de participació en els diferents ajuntaments, l'altra la municipalització de serveis i la tercera el pla d'emergència social que es poden desenvolupar els diferents municipis en l'actual situació econòmica que pateix la província. Una trobada bastant fructífera, com deia al principi, on tenim molta representació de 11 agrupacions electorals que han sorgit aquest últim any en pres per part de les institucions, i una jornada que recorrerà avui el dia, en la que acabarem esta vesprada en una posada en comú de conclusions de lo que resulta la jornada, i una trobada on podran sortir llaços molt recomanables de cara a possibles accions paral·leles en els diferents municipis de la província de Castelló.